Dissabte pot caure el primer títol de la temporada al planter. El juvenil A d'Òscar García rep l'Espanyol en un derbi decisiu. Si els blaugranes guanyen, seran campions de Lliga dues jornades abans del final. Dissabte a les 5 de la tarda, juvenil A Espanyol, en directe a Barça TV.